Senyor president, quan han quedat quasi a les fosques he tingut com un escarrufament i vaig molt en sèrio de la preocupació que crec que també ens estem quedant a les fosques políticament, sense idees. Jo crec que aquesta terra, aquest país, ha de recuperar un poc els colors, aquells colors d'aquella pel·lícula de Más allá de los sueños d'en Robin Williams, especialment la part no de l'infern, que és allà on crec que estem caiguent, sinó la part de companyia de la família i de la naturalesa. Aquests colors són els que hauria de tenir la política avui per enviar un missatge d'esperança a la societat civil, pensi una cosa o pensi l'altra. Dit això, senyora presidenta del govern, crec que ha vist que la seva companya presidenta d'Andalusia reduirà a la mínima expressió l'impost de successions i donacions, que ho deixarà a un 0,01 i que el tram a on queda el centre d'aquest 0,01 serà a partir d'un milió d'euros. A les Illes Balears, aquest darrer any passat, més de 1.290 persones han renunciat a la seva herència. Tot el suor de distintes generacions ha quedat en mans d'Hisenda de l'Estat. No han pogut assumir aquesta herència. Nosaltres li hem fet a distint pressupost esmenes perquè baixassin l'impost de successions i donacions, perquè realment pugui passar el que la gent ja ha pagat durant molts anys als seus fills i a les seves filles. Pensa fer el mateix vostè que la seva companya del Partit Socialista que presideix Andalusia? Moltes gràcies. Aquest govern comparteix una política fiscal valenta on pagui més qui més té i, a més, hem introduït un impost de turisme sostenible que fa pagar els turistes que molts visiten amb una intencionalitat solidària de cuidar entre tots el nostre medi ambient, que és el més important que tenim si realment volem seguir sent qui som, i crec que això és una qüestió bastant compartida. A partir d'aquí, li he de dir que és fàcil fer demagògia en la qüestió impositiva, és difícil fer política fiscal justa pels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma, que crec que és el que està fent el meu govern des que en té l'obligació. No podem entrar dins una brega de números, però a Balears moren 8.000 persones cada any. A Balears moren 8.000 persones cada any. D'aquestes 8.000 persones cada any hi ha 1.300 renúncies a herències. Me'n toca els nassos de Canàries, de Catalunya, de Madrid i d'Aragó. Me'n toca els nassos. Pensen els ciutadans de Balears. Aquests ciutadans, vostè està dispost a pujar aquest d'això a 1 milió d'euros o no? Me'l diré. Aquests 1.300 que renuncien, hi ha una part que és perquè potser les deutes que li deixa la família no li compensa res. Però la majoria dels que renuncien no són els rics. Els rics tenen tot bés per pagar l'agenda. Els que renuncien són els pobres. És la gent que té poc, perquè si tens, pagues. Si no tens, dones. És dir, de vora qui estem? De vora dels rics o de vora els que tenen més? Però li diré més que han fet a Andalusia per activar. Espero que me doni de 7 segons que ha donat antes el president. A Andalusia també incloeix l'acord l'ampliació de la reducció autonòmica per donació dels béns aparents, perquè els fills, si els donen fins a 300.000 euros per muntar una empresa o muntar un negoci, tampoc pagaran. Estem disposats a fer això aquí a Balears, és el que demana el PI. Moltes gràcies.